12 d'agost de 1888, a Barcelona, un grup de persones van començar a fer realitat un gran somni: la Unió General de Treballadors. La defensa dels drets de les persones treballadores, vinguin d'on vinguin, treballin on treballin. Avui, 132 anys després, continuem aquest somni que elles van crear, que d'altres han continuat malgrat les dictadures, les guerres i les crisis econòmiques, i que avui nosaltres continuem. Continuem defensant la dignitat de les persones, continuem defensant els drets de les persones treballadores i continuem intentant construir un món més just, més democràtic i més lliure.